Heart és una pel·lícula dirigida, produïda i protagonitzada per Mel Gibson. Gibson interpreta William Wallace, qui dins de la ficció lidera la lluita cap a la independència d'Escòcia. Realment, a la cultura escocesa, que es considera Braveheart és Robert Bruce. Tant William Wallace com Robert Bruce van existir, van ser contemporanis i van lluitar junts. Você só escuta música no estilo antigo? Em geral, eu gosto de tudo, tá certo? De MP3, streaming, tendo música pra mim, tá bom, tá importante. Doña Clara és un film brasiler que tracta la història d'una dona de 65 anys que havia estat crítica de música a Recife, una ciutat de Brasil. Vou pra praia. Traz o barco aqui pra localidade do Aquário. Dona Clara vai dar entradinha, hein? Positivo. Actualment viu a l'Aquarius, un edifici construït als anys 40 sobre l'avinguda Boaviagem, banyada per l'oceà Atlàntic. No acho isso un exagero, no, hein? É que a senhora é importante, quem manda ser importante? Tots els apartaments volen ser comprats i Clara es nega a vendre el seu. Meu apartamento não está a venda, eu não vou vender. Certo? A partir d'aquesta situació es desencadena una lluita contra l'empresa compradora. Isso aqui está sob minha responsabilidade, é meu primeiro projeto e eu vou atacar. Aquest film ha rebut 6 nominacions als Premis César, incloent millor pel·lícula estrangera. Va formar part de la secció oficial de llargmetratges a concurs al Festival de Cannes en 2016 i el Festival de Mar de Plata va destacar la tasca de Sònia Braga com a actriu. Doña Clara també ha estat present als Premis Independent Spirit, al Festival de Valladolid i al Festival de l'Havana. És una cosa sobre la qualitat de vida sua. La pel·lícula esdevé una reflexió a l'entorn del passat, l'ús de l'espai i la família. The Guardian ha opinat que es tracta d'un film ric i misteriós, superbament interpretat. Tot de junt. As minhas mãos enfraquecidas i vazias procuram nuas pelas luas, pelas luas. Esse prédio tá vazio, né, cara? Não. O prédio não tá vazio, eu tô aqui, eu moro aqui.